Tata Inti és l'únic projecte d'educació lliure de Sants, però després de 3 anys al barri el seu futur és molt incert. El motiu és l'ordre d'enderrocament d'una part del local que el propietari va construir sense els permisos necessaris. Amb l'enderrocament d'aquesta part no podríem seguir fent l'activitat en aquest espai i llavors això és com que no ens dona continuïtat. Ara mateix no podem garantir 100% la continuïtat de l'escoleta perquè ja s'ha fet aquí una inversió que no ens permet ara dir vale, doncs marxem d'aquí i anem a un altre espai. L'ordre d'enderrocament havia de ser immediata, però segons la fundadora del centre, el districte s'ha compromès amb ells a deixar-los acabar aquest curs i el vinent. Tot i això, no hi ha res signat i la incertesa continua. Ara potser hem de valorar l'educació tradicional, cosa que nosaltres hem valorat, hem donat molt de temps perquè pugui anar amb aquest tipus d'educació i ens fa una mica com tot el que hem fet no ha valgut per res. Per mi és un lloc perfecte pel meu fill, però clar, si em diuen ostres, que ara ens hem de canviar de puesto, el que sigui, o el local va marxar del barri, doncs clar, em veuré molt afectada perquè clar, depèn d'on sigui, no podré, logísticament no em anirà bé. Per solucionar-ho, educadors i famílies demanen al districte que allargui l'ordre d'enderrocament fins que se'ls acabi el contracte de lloguer el 2019. El consistori, però, assegura que això només seria possible si el propietari del local els ho demana.